La gent que respon de seguida no és desesperada. La gent que contesta les teves trucades al primer to no és buida ni dependent. És simplement gent que ha après a no fer esperar la tendresa. Potser un dia van conèixer el silenci fred d'una resposta. Potser van ser ells els que escrivien i no rebien res. Els que trucaven i només sentien el to mort del desinterès. Potser van estimar massa algú que no sabia què fer amb tanta llum. I des d'aleshores, quan algú els necessita, no poden, no saben fer el mateix. No poden ignorar, no poden desaparèixer. No, no són ànimes desesperades, són ànimes recordadores. Han tastat la soledat com qui tasta la cendra després del foc. Saben què és cridar dins la nit sense resposta. I per això, quan algú els busca, responen de seguida. No per pressa, sinó per respecte. Perquè saben que al darrere d'un «com estàs?» pot haver un crit. I darrere d'un «tens un moment?» pot haver-hi una caiguda. Mai perdis aquesta mena de persones. Són poques, són les que estimen sense condició, les que t'escolten quan el món només vol parlar, les que es queden encara que ningú els ho demani. Han après que ser-hi no costa tant i que la indiferència, en canvi, pot destruir un cor en silenci. No els confonguis amb els desesperats, confon-los amb els valents, amb els que van ser ignorats i encara trien estimar. Responen de seguida, perquè saben el que no és rebre resposta. I cada cop que ho fan, és com si diguessin al món «jo no faré el mateix que em van fer a mi». I aquest és el seu acte de rebeldia més pur.